Bueno, avui el Mallorca ha caigut per 3-1 davant el Cornellà, que ha sabut emplear molt bé les seves armes. El pitjor partit dels 26 que s'han jugat en aquest campionat de l'equip de Vicente Moreno. Mare de Déu, estem aquí en la passilla de vestidors, alegria en el vestidor local i cares llargues i tristor en el de Mallorca. Un maestro Molango molt enfadat i també ha quedat demostrat que les baixes importantíssimes d'en Salva Sevilla, també d'en Àlex López, de gent que marca la diferència en aquest equip és clau per afrontar aquesta recta final i sobretot l'eliminatòria. Els muchachos que han entrat no han donat la talla, és una pena, però ni en James ni en Cedric estan aprofitant les seves oportunitats. Molt dolent el partit del Mallorca, no ha dominat en cap moment el match. El Cornellà l'ha fet francament bé, que ha pogut marcar inclús més gols i s'ha de treure una lectura d'aquest partit de cara a lo que pot ser el final de Lliga i l'eliminatori per l'ascens de primera divisió. Amb aquesta gent no podem anar a la guerra. Esperam i desitjam que no hi hagi sancionats i tampoc lesionats de cara a la recta final del campionat. En Mallorca perd en el municipal de Cornellà, però se manté líder de la categoria.